Bienvenidos a Frankfurt el Surtidor. Aquí encontrarás los mejores bocatas y hamburguesas de la ciudad, porque aquí hay rock and roll. Nova línia gourmet al Mechado o al New York, els entrepans amb pa de brioche. I si quieres flipar, patates paparruqui, que són les mies. Amb pulled pork, ceba cruixent, gouda i cheddar. Dentro del local, en la terrassa, i si no te apetece ni moverte, te lo llevamos a casa. Feu la vostra comanda a la web o a l'app. Aquí hay rock and roll. El Surtidor us ofereix els esports. Què tal, com anem? Benvinguts a l'Al Dia Esports. Ja sabeu que el dijous procurem tenir protagonistes al plató i avui ja me n'acompanya una. De seguidors en parlarem d'ella, del seu projecte, de la seva il·lusió i també d'algun altre punt poliesportiu que hem de fer. Abans, nom i cognom. Anna Lleiró, què tal, com anem? Hola, bon dia, molt bé. Escolta'm una cosa, quina edat tens? Tinc 23 anys. Tens 23 anys, estàs estudiant. Exacte, sí. I amb una amiga heu decidit muntar-vos una aventura que es diu Uniride, que passa al desert del Marroc i que té a veure amb un rally, precisament per aquest terreny, amb un rerefons solidari. Vas venir a picar-nos a la porta i vas dir, us volem explicar això, perquè penso que està molt bé. I penso que tens tota la raó, està molt bé. Tu ets d'aquí, de Vilanova, la família és d'aquí, el pare, i sobretot ho teniu ja. Quan marxeu? Marxem doncs, a principis de febrer per baixar el cotxe fins al sud d'Espanya. Allí agafarem un ferri fins a Tànger i el 10 de febrer començarem l'aventura fins al 18. Així senzill, Uniride és una aventura solidària, 2.400 quilòmetres pel desert. Heu d'anar amb un cotxe que com a mínim ha de tenir 20 anys i heu de portar també una càrrega de material solidari, no? És així, els titulars són aquests, no? Exacte, sí, sí. Ho teniu tot? Ho tenim tot. Tenim un Renault 5 del 1988 que vam comprar fa vora un mes i tenim 200 quilos ja de material solidari. Escolta, quan fa que tens el carnet, tu? Fa un mes, més o menys. Molt bé, fa un mes et treus el carnet i fa un mes et compres aquest Renault amb el que marxareu a fer l'Uniride. Vull que m'expliquis tot, els detalls, coneixerem també la candela i sobretot en quin moment de nervis i de preparació esteu, però abans m'has de deixar, això és un informatiu, i tinc un parell de coses que comentar, et sembla? D'acord. De seguida hi anem. Primer tema, apunteu-vos unes dates, 7, 8 i 9 de juny, perquè hi haurà competició de màxim nivell a les platges de Vilanova. Parlo de l'Arena en Vol i que en aquest sentit l'Arena en Vol Tour, que té a veure amb en Vol a la platja i que tindrà Vilanova com una de les seves seus. Ahir, ja sabeu, hi havia Fitur, aquesta fira del turisme internacional. Vilanova hi era present i allà es va presentar precisament això, que dins de tot el circuit la primera prova, la primera seu, serà Vilanova i la Geltrú. Estem parlant d'una prova d'un impacte immediat en la ciutat, estem parlant de números com 1.500 esportistes confirmats, més de 150 clubs, masculins i femenins, i repetim, l'any que torna aquest Arena en Vol Tour a Catalunya, Vilanova i la Geltrú obrirà aquesta circuit d'handbol platja. Nosaltres tenim les dates apuntades. Aquest és el primer punt, no volia passar sense dir-vos-ho. El segon té a veure amb competició de màxim nivell. Anem a la divisió d'honor plata d'handbol, on, per cert, després d'homenatjar les supercampiones amb la selecció, va tenir lloc una nova jornada del campionat d'aquesta categoria. Recordem-ho, la tercera categoria de màxim nivell que tenim en l'handbol estatal, categoria nacional, on l'handbol Ribes segueix fent història després de l'ascens de la temporada passada i que sembla, podríem estar parlant d'estar consolidant la categoria, perquè aquest any normalment baixen dos equips en aquesta divisió d'honor plata femenina, però hi ha una reestructuració de la federació i fins i tot podria ser que la permanència l'obtinguessin tots, menys un. Per tant, l'objectiu està en evitar aquesta darrera posició. Què vull dir amb això? Doncs que les ribetanes van pel bon camí, malgrat una ratxa que ara mateix no és la millor, perquè jo crec que des del novembre, que van encadenar dues victòries, no han tornat a guanyar, les de Gavi Daza, malauradament, davant d'un rival directe, com és el Sant Vicenç, no ho van poder fer, van perdre 25-29. És un equip que d'alguna manera li ha pres la mida a les ribetanes, perquè ja en la primera volta es van
van endur la victòria, les de Sant Vicenç, aleshores de 7 gols, i aquest cop al poliesportiu ribetà, malgrat que l'ambient era òptim, malgrat el bon partit que duien setmanes preparant les ribetanes, al final la victòria també va acabar marxar cap a Sant Vicenç. Com dèiem, són dues derrotes davant d'un rival directe d'aquesta zona mitja-baixa, un partit on no va estar mai còmode l'handbol Ribes. Defensivament, segurament, un pèl més irregular del que ens té acostumat l'equip de Gavi Daza, i després, a vegades, quan no funciona una cosa, sovint també són vasos comunicants i no funciona l'altra. Ofensivament també va tenir problemes l'handbol Ribes. No era tant un problema de concedir contraatacs fàcils i gols gratuïts, sinó de no estar excessivament rodades en aquest sentit en atac. A la primera meitat, i ja des de l'inici, sempre per darrere, l'handbol Ribes va agafar 4-5 golets de marge al conjunt visitant, i quan semblava en la segona meitat que defensivament potser l'equip feia un passet endavant, com dèiem, en atac no va ser el dia de les ribetanes. A destacar com a màxima golejadora Jessica Fleitas en el conjunt ribetà, 4 gols va fer Ana Hernández, 6 en va fer la Jessica, i a l'altra banda el principal problema de les ribetanes va ser Meritxell Cabetes, que en va fer 9, per tant, derrota, no passa res, estem ja en el tram mitjà encara de la temporada, queden moltes setmanes per davant. L'handbol Ribes, que ara mateix sembla tenir un bon coixí de marge respecte als dos equips que tanquen la classificació, el Benidorm i el Gavà, un handbol Ribes que la setmana vinent visita la pista de l'OAR Gràcia. En la primera volta va endur-se la victòria, un clàssic de l'handbol català com és l'OAR, a pista ribetana, de 2 gols, i veurem si ara poden mirar de capgirar la situació. I el segon apunt té a veure amb una altra molt bona notícia, i és que sembla que aquest any podria ser el de la vençuda. Parlo de vòlei, i en concret del sènior groc femení del vòlei Vilanova, que no només fa bona pinta, sinó que gràcies a aquesta victòria 3-16-1 davant de l'Arenys ha consolidat la posició capdavantera al grup, i ja sabem, seran campiones d'aquesta primera fase. Queden encara 2 jornades, però la posició ja és inamovible per les d'Hernán Siancalepore, que gràcies, repetim, a una altra victòria on no van ni concedir un segon set, han fet una primera ronda impecable. Queden 2 jornades, però ja no s'hi juguen res, perquè seran sí o sí matemàticament primeres, i ara per tant, segurament s'han guanyat el dret a rodar una mica, a rotar algunes jugadores, a donar minuts a noies que no n'estaven tenint tants, i sobretot a agafar forces i a descansar una miqueta per afrontar una segona fase on volen aconseguir lluitar fins l'últim dia per l'ascens de categoria. Aquest sènior del vòlei Vilanova, que està segona catalana i que, com dèiem, era un partit per rubricar totes aquestes bones sensacions de tota la temporada. De moment, una primera fase impecable, on tots els partits no només els han guanyat, sinó que els han guanyat 3-16-0 o 3-16-1, volem dir que s'enduien els 3 punts en joc. Un partit que comença bé ja des de l'inici, el primer parcial és un 25-17 amb el que les vilanovines marquen ja el territori de la victòria, el segon set manté la línia, 25-15, hi ha una petita rèplica del conjunt de l'Arenys, que per alguna cosa és el segon classificat d'aquesta lliga, va endur-se el triomf 21-25, i en el moment de la veritat, aquell set que o és la victòria absoluta ja de les vilanovines o força el tie-break, com pot passar qualsevol cosa, 27-25 en el parcial més igualat, i victòria de les grogues. Per tant, temporada de moment impecable i camí, com dèiem, a lluitar fins l'últim moment per l'ascens de categoria. Per cert, pel sènior masculí no van tan bé les coses perquè van perdre aquest cap de setmana, i el que ja sabem és que hauran de lluitar per la permanència. La segona fase en el grup d'ascens ja s'ha esvaït, però això sí, evidentment, oportunitats intactes per mirar de seguir-se mantenint en la categoria. Red Bar, Cusal, El Sortidor, Fisiolab i tot l'esport. Patrocinadors oficials de Canal Blau Esports. Ara sí, anem amb la nostra protagonista d'avui, que és la meitat d'un equip, el 50% d'aquestes saudadinyes. Volem que l'Anna Llairó ens expliqui exactament d'on neix això, no només l'equip, sinó com us n'assabenteu d'aquest Unirraid, com és que apareix a les vostres vides, també com és que s'ajunten una catalana i una andalusa, ella és de Ronda, no?, la Candela. Exacte, sí, sí. I en realitat, què és el que podem fer nosaltres per vosaltres i què significa per vosaltres aquest projecte? Unirraid 2024.
4. He anat jo gratant, he fet allò investigació i he vist que altres vegades s'ha fet a Europa, però que ara torna a ser al Marroc. Com apareix aquesta oportunitat? Com te n'enteres tu? I què és el que fa que diguis, m'hi tiro de cap? Doncs, primer de tot, jo estic acabant la universitat online i llavors m'acabava de treure el carnet. I vaig veure una story d'una amiga amb la que feia rugby i llavors vaig dir, ostres, quin cotxe més peculiar. I llavors vaig entrar i vaig veure Uniride. I vaig veure la seva pàgina i vaig dir, espera, això és una carrera de cotxes solidària pel desert del Marroc al febrer, que justament no tinc exàmens, i vaig dir... Doncs perfecte. I l'equip ha de ser de dues persones. Jo vaig dir, aquí porto mi per poder anar a Uniride, aquesta aventura, perquè no tothom està preparat per llançar-se aquests challenges. I llavors la Candela la vaig conèixer durant el meu Erasmus a Rio de Janeiro uns mesos abans. Va venir a veure'm aquí i li vaig dir, escolta, t'agradaria fer aquesta aventura? I em va dir, sí. I llavors així va néixer la idea de participar al Uniride juntes. Sí que Saudadinha sona a portuguès, no? Sona... Sí, exacte. Llavors, Saudadinhas ho vam crear, i és el nom del nostre equip que participarà a la carrera, i Saudade ve del portuguès, que significa com aquest sentiment de nostàlgia quan viatges, encara que estiguis molt feliç, sempre et trobes a faltar a casa. I Inha és un diminutiu en portuguès, llavors Saudadinhas, que és aquesta aventura solidària per combatre una mica la saudade de quan les dues vam tornar a casa després del Brasil. Ah, o sigui, el que trobàveu a faltar era la vida al Brasil. Exacte. No és que trobéssiu a faltar a casa quan estàveu a Rio de Janeiro. Bueno, una mica els dos, una mica els dos. Escolta'm una cosa, Anna. Llavors ho teniu tot llest i quan tireu això endavant, què és el que parleu? Què és el que heu hagut de fer? Quins són els passos que heu hagut de passar? Perquè sota aquesta definició de cotxe peculiar que diu l'Anna, el que hi ha és sobretot un cotxe antic. Ha de tenir un mínim d'anys i ha de tenir unes condicions exactes. En veiem ara les imatges que són old school, tots aquests cotxes que estem veient per aquí, són vintage. Sí, sí, efectivament. O sigui, nosaltres tampoc sabem massa de cotxes. I llavors, doncs, el primer era comprar un cotxe, que vaig anar al Masnou a comprar-li un cotxe a una noia que ja havia participat en una edició anterior, i vam comprar aquest famós Renault 5 del 88. Bueno, llavors està tenint bastant d'èxit als carrers de Vilanova, perquè amb una noia tan jove en un cotxe tan antic, doncs és veritat que xoca la gent. I ara, bueno, ens han ajudat a pintar-lo, que l'hem pintat de rosa. Llavors, com que som un equip femení en el desert, doncs per destacar una mica de la resta. I també l'estem preparant junt amb un taller d'aquí, de Vilanova, sí. GD Automoció, perquè ens ajudi a preparar-lo pel desert, perquè com som cotxes antics i no 4x4, doncs se'ls ha de preparar pel desert perquè no es trenquin. Val. Anem a pams. El pinteu de rosa. I sí. És que teniu, sou molt conscients que voleu també reivindicar, no?, darrere de tot això... Les dones. Les dones. Sí, exacte. O sigui, per nosaltres aquest projecte és solidari per ajudar els altres, però també volem inspirar altres dones i altres joves a seguir els seus projectes endavant, perquè no necessàriament necessites saber d'un tema per llançar-te. A vegades és una idea i una persona que estigui amb tu i tirar-ho endavant. I nosaltres no som expertes en cotxes i, de fet, hi ha un 25% de dones que participen en aquesta carrera. Només un 25%, eh? Només un 25%. Molt bé. Una de cada quatre, vaja. Exacte. I llavors nosaltres volem llançar les dones a que vagin endavant i tirin endavant els seus projectes, perquè nosaltres al desembre teníem exàmens, havíem de trobar patrocinadors i preparar el cotxe, i al final, doncs, al final ho trobàvem quasi impossible. I ara ja, dos mesos després, ja tot està començant a quadrar. Llavors, sí que és veritat que quan comences un projecte així una mica d'entreprenedoria i d'aventura, doncs hi ha moments difícils, però que la gent ha de seguir endavant. Llavors, nosaltres creiem important per la gent jove, doncs, que els inspiri aquest projecte i també el caràcter solidari d'ajudar els altres. Que nosaltres al final som estudiants i volem ajudar altres estudiants al Marroc que està aquí al costat i no tenen les mateixes oportunitats. Perquè la condició és que heu de ser estudiants. Exacte, sí. Estudiants universitaris, sí. I una altra cosa, l'equilibri entre
ser valentes i agosarades i ser mig boges, perquè t'acabes de treure el carnet i has de conduir a un cotxe antic en un escenari o en un terreny desconegut, perquè aquí no tenim deserts, a no ser que vagis als Monegros de tant en tant, no hi ha deserts per aquí. És a dir, trobar l'equilibri, no?, entre que us hagin dit, però esteu boges, d'enganxar les dues i marxar, creuar l'estret i marxar a fer aquesta aventura, o alhora també voler inspirar, no?, a que la gent s'atreveixi i sigui en aquest sentit valenta. On heu trobat l'equilibri? Doncs la veritat és que és una mica difícil, depèn del punt de vista de les persones i al final és una mica quan la gent escolta el teu projecte i sent que ets una persona motivada i que hi ha algú de darrere i hi ha un fons de veritat, o sigui que sí que ens divertirem i serà una aventura que no oblidarem mai, però que al final és algo que ens inspira, ens motiva i volem ser una mica com un exemple, o sigui, no estem fent el Dakar tampoc que acaba d'acabar, però sí que és una mica el Dakar dels estudiants i per nosaltres doncs, és important posar el nostre petit gra... Gra de sorra, si et ve el pes, si et ve que ni pintant-lo del granet de sorra. Exacte. Tu dominaves de tema, m'has dit abans que jugaves a rugby, per tant l'esport suposo que sí, però sí. Dominaves de tema ral·lis... No, o sigui, és ara que t'has enterat, sí. Per exemple, ara t'has informat del Dakar, has mirat coses del Dakar? He mirat, de fet la guanyadora és una dona aquest any. Sí, senyora. Sí, llavors, bueno, estem molt contentes també i m'he informat una mica, o sigui, abans zero, sabia que existia la Fórmula 1 i ja està, poc més. I ara m'he anat adentrant una mica més en el món automobilístic i la gent m'ha anat ajudant, sobretot els experts i els patrocinadors que ens ajuden. Però bueno, és un procés de que aprens fent-ho. Una mica això, de que a mi no em para el fet de que tampoc sàpiga conduir. Estic informant-me, mirant vídeos, també hem d'aprendre a utilitzar una brúixola, a les rodes del desert, les dunes, per la muntanya, perquè també una altra de les condicions és que no podem utilitzar GPS. Molt bé. Llavors, aneu només amb roadbook, no? Anirem amb un roadbook que ens diran, doncs, d'aquí 3.000 metres, quan veieu tres palmeres, girareu una mica a l'esquerra i amb la nostra brúixola doncs, ens ubicarem una mica. Molt bé, escolta, m'has parlat del vostre tresor, que sou, a veure, sou l'Anna, la Candela i el Renault 5. Sí. Que no sé si l'heu batejat o no, perquè això, teniu feina aquí, se li ha de posar un nom, eh? Se li ha de posar un nom. Els anteriors propietaris li van posar Arturito, però nosaltres no sabem si li canviarem el nom o no. Molt bé, bueno, quan digueu Arturito si gira, doncs no, no cal. Escolta, tenim el moment en què compres el cotxe, allà al Masnou, m'has dit? Exacte. Va, posa-m'ho, perquè una altra cosa no ho sé, però... Il·lusió? Puja, puja. És un... Renault del año 1988 y ahora voy a poner la L porque hace tres días que me he sacado el carnet, así que tengo que conducir este coche que va a ir al Unirail con la L, así que vamos a ponerle... ¡Ay! Y no se puede abrir. Sí, se puede abrir, sí. ¿Sí? Sí, no, pero aquí, aquí, detrás, aquí, ábrelo aquí. Claro. Has nervis el primer día. Exacte. Es nota que sóc principiants en aquests cotxes antics. Molt bé. La L encara l'has de portar? La L encara l'he de portar, de fet. O sigui, quan baixem amb el cotxe carregat de tot el material solidari i totes les caixes, hauré de portar la L i segurament la portarem al desert, perquè també una mica per ensenyar que no es necessita ser un expert per apuntar-te a fer aquestes coses. Molt bé. Llavors, et coneixem a tu, t'estem començant a conèixer, rius molt i trasllades molt bon rotllo. Hem conegut també l'Arturito i ara hem de conèixer l'altra part del Saudadinha Steam, que és la Candela. Et vaig posar uns deures i vaig dir que es presenti ella. Ens has enviat un vídeo, no? De la Candela dient hola. Sí. Doncs així posem exactament a lloc i coneixem una miqueta més Candela, aquesta 50%. Soy la amiga de Ana con la que va a hacer el rally. Y nada, deciros que tengo muchísimas ganas de que llegue el 10 de febrero, que estoy deseando que nos vayamos y que sé que va a ser una experiencia chulísima, pero que sé que lo más divertido va a ser irme con Ana y es de lo que más ganas tengo porque sé que nos lo vamos a pasar súper bien, que nos vamos a reír un montón y que vamos a hacer muchísimo el tonto, que se nos da genial y deseando irnos y poder contaros a la vuelta qué tal. Así que nada, un besito, un pató, adeu. Molt bé, el comiat en català, eh? Exacte, exacte. Molt bé. Doncs ara sí que una miqueta ho tenim tot a lloc. Més coses que et volia comentar. Explica'm què porteu de material solidari, perquè al final tot això és un embolcall per fer coses xules i que portin al món en aquest sentit. Què porteu? Exacte, llavors nosaltres portem principalment llibretes i bolígrafs i llapisos per tema escolar d'allí de les escoles.
També portem roba que puguem distribuir al llarg de tot el nostre recorregut, o sigui, a les àrees remotes on ens trobem nens, doncs els hi repartirem aquesta roba que de veritat necessiten. I també ara estem parlant el senyor que ens pinta el cotxe, potser ha comunicat amb les ambulàncies perquè ens donin també material mèdic. Llavors veurem quin material també ens queda per repartir i què puguem repartir. Per vale, de quant volum estem parlant, de material que preteneu dur cap allà? Llavors nosaltres el mínim que ens imposaven era 40 quilos, sí? I nosaltres de moment ja en tenim 200. 200? 200. I han d'anar, és a dir, entenc que no podeu anar amb un remolc, no? Han d'anar tots a dintre el cotxe. Tots a dintre el cotxe. Llavors nosaltres el que farem és quan arribem a Tànger deixarem un terç del nostre material perquè ells ho puguin repartir a les escoles i la resta nosaltres ho repartirem directament als nens. Llavors està molt bé perquè de veritat sabem on va aquest material que hem recaudat. Mm-hmm. I llavors sabem l'impacte real que té. Vale. Ara esteu preparant el cotxe? Ja el teniu 100% a punt? De moment no. En quin moment el tenim? Queden cosetes. Ja hem elevat el cotxe, ja hem canviat les rodes i queden coses bastant tècniques com posar-li el cobrecàrter, sí? Que fa un mes no sabia el que era el cobrecàrter. Bueno, no ho sé jo ara, imagina't. També toca posar-li la vaca i també posar-hi tot el material solidari i posar totes les enganxines dels patrocinadors. Uh-huh. Perquè aquest és un altre tema, no? Sense ajuda, sense ajuda econòmica, això suposo que és inviable per dues estudiants o com funciona? Exacte, és inviable perquè és bastant car per tema d'inscripció, perquè per tema de seguretat en el desert, i llavors nosaltres hem demanat a patrocinadors que confiïn en nosaltres. Llavors nosaltres oferim publicitat durant aquesta carrera, que sí que no és la Fórmula 1, però és el Dakar dels estudiants solidaris, i és una manera de les empreses de comunicar els seus valors i a nosaltres ens ajuden perquè sense ells doncs, no podríem fer aquesta carrera. Llavors és una mica també un mini projecte d'emprendiment. Molt bé, d'emprenedoria. Molt bé, aquí tenim part del material que us endureu. Anna, no sé com cabran 200 quilos de material escolar, mèdic i un munt de coses, més les vostres coses, però suposo que les vostres coses també les heu de dur, no? Sí. És per sobreviure quants dies? Per sobreviure 10 dies. 10 dies, per tant, totes les mudes, no sé on te dormiu... Dormim en el desert, acampaments en el desert. Llavors, bueno, doncs sacs de dormir, tenda de campanya, un gas per fer una mica de menjar... a la tarda, bueno, aquestes coses que es necessiten pel desert. Esteu veient també vídeos de cuina per fer alguna cosa o què us endureu per halar? Doncs no sabem. Potser menjar instantani que només es necessiti bullir aigua o fer bocates o si no barretes energètiques d'aquestes. No sabem exactament encara. Tenim moltes coses que són un signe d'interrogació. Molt bé. Què és el que més et preocupa ara mateix? Et preocupa alguna cosa o no? De dir, el que em genera una certa incertesa, mai millor dit, és això. Doncs ara estem en un moment en què ja tenim patrocinadors i ens agradaria tenir-nos més, llavors ens preocupa no arribar al nostre objectiu que ens hem fixat i a part d'això, bueno, tenir el cotxe preparat i que arribi al principi de la cursa. Això. Clar, perquè el primer repte és que l'heu de dur de Vilanova a on? Fins a Algesires. Fins a Algesires. I des d'allà suposo que l'embarqueu, no? Exacte. I llavors us envien fins a Tànger, sí. Des d'on arrenca. Exacte. Llavors allí farem les verificacions tècniques de tots els cotxes i allí ja començarem a fer les etapes. Llavors primer creuarem les muntanyes de l'Atlas, que serà aproximadament a 2.000 metres d'altitud, i després ja anirem per les dunes d'Ersegby, que ja és tot el desert, i després tornarem a pujar. Molt bé. Ostres, realment és motivant i fa molt bona pinta, però repeteixo, sou molt valentes i per això ens agradava que ens ho vinguéssiu a explicar per tot això que deia d'inspirar gent i inspirar noies, que dona la impressió que no, costa una mica tenir referents en el món també de l'automobilisme. Ara dèiem alguns noms propis que estan destacant darrerament i alguns que són clàssics de fa un munt d'anys, com Laia Sanz, per posar-ne només una. Molt bé. Anna, que vagi molt bé. Que tingueu molta sort,
que a veure si us acaben de caure aquests patrocinadors que necessiteu. Quin és el llistó que necessiteu econòmic per marxar cap allà? És a dir, quina és la inversió que s'ha de fer entre una cosa i una altra? O sigui, la inversió que hem fet de moment són comptant el cotxe, les rodes i tot això, ja ens hem gastat com 2.000 euros i suposo que amb la benzina ens gastarem uns 3.000 euros aproximadament. Això ho teniu cobert ja o no? Per no, de moment no ho tenim encara cobert. No. Llavors, bueno, esperem possiblement... També tenim un GoFundMe que la gent pot enviar diners, encara que siguin 5 euros, qualsevol aportació val or per nosaltres ara mateix. Llavors no ho tenim cobert de moment, però esperem que en aquests dies vinents doncs, els patrocinadors confiïn en nosaltres i puguem tirar el projecte endavant. Molt bé, escolta, llavors jo ara m'ho he estat mirant i dic, vull donar un cop de mà. On te vaig a mirar? Perquè les xarxes les teniu que cremen, perquè un dels retorns que doneu a la gent que us doni un cop de mà és precisament això, que el cotxe es veurà per xarxes socials, no? I en mitjans de comunicació, etc, etc. Exacte. Bueno, doncs actualment tenim un YouTube i un TikTok que estan bastant inactius, però que estaran actius durant la carrera, i ara el més actiu que tenim és un Instagram, que es diu, bueno, saudadinhas/, i la gent ens pot seguir allí i durant tota l'aventura i prèviament i posteriorment estarem penjant coses sobre com ens preparem i l'aventura i les nostres emocions i l'ajuda que portem i llavors així la gent pot de veritat veure un impacte real i doncs veure seguir la nostra aventura, aquest Dakar en el qual ens enfrontem dues noies sense experiència prèvia. Quina edat té la Candela? 23 també. 23 també, clavades sí. les dues. Jo estic convençut que riureu molt, però en algun moment suposo que també patireu i potser s'escapa alguna llàgrima, tu, sí. Perquè suposo que allà l'emoció deu ser sense filtres, no? Sí, llavors, o sigui, nosaltres ho gravarem tot, intentarem transmetre totes les emocions que tenim en aquell moment. I bueno, suposo que hi haurà moments difícils, com a totes les carreres o reptes esportius. Hi ha moments d'alts i de baixos i durarà 10 dies. Llavors tenim la possibilitat de que sigui una muntanya russa d'emocions. Llavors nosaltres creiem que l'important bueno, serà trobar com sobrepassar els reptes i també estarem amb altres estudiants. Llavors sempre també hi haurà com una mica de cohesió i col·laboració amb els altres, de dir, si se t'encalla el cotxe a la sorra, doncs hi haurà algú també per ajudar-te a treure-te'l. Llavors això també trobem que és bonic, de que també creiem que ens emportarem gent d'aquesta aventura i amistats que ens duraran tota la vida, esperem. Molt bé, em sembla genial, perquè al final hi ha un guanyador, no? Hi ha un campió que és el primer cotxe que arriba o no? No, o sigui... Per tant, l'objectiu ha de ser arribar i arribar a les metes que us proposeu per poder lliurar aquest material escolar o material mèdic, etc. No? Sí, la meta és no perdre's. Val. Primerament, i que el cotxe ho han dit tota la carrera, o sigui, no és una carrera de velocitat, sinó és una carrera de meta i també, com és una carrera solidària, doncs de poder entregar tot el material solidari. No serveix de res arribar el primer si no has pogut entregar tot el material solidari i t'has parat a passar temps amb aquests nens a aquestes àrees remotes. Molt bé. Anna Lleiró, saudadinha al 50%. Que vagi molt bé la vostra aventura i només et poso una condició. Ens ho veniu a explicar de tornada, com ha anat, com si heu rigut més que plorat o plorat més que rigut i sobretot si ha omplert totes aquestes expectatives, d'acord? D'acord, sí, sí, clar. Doncs una abraçada molt forta i que vagi molt bé pel Marroc. Seguim en contacte. Moltes gràcies. Nosaltres avui ho deixem aquí. Hem aportat avui una història diferent, amb toc d'aventura, toc també de feminisme i de reivindicació i un punt solidari que ja ens agrada. Demà tornem. Que vagi molt bé. Adéu-siau, sigueu bons.